Súper competida con un rival que nos ha exigido hasta el 96, y la verdad que estas cosas son las que gustan, ¿no? Pelearlas, trabajarlas, encontrarse un rival súper lindo, unas aficiones que nos han hecho disfrutar de un partido que nosotros no estamos acostumbrados. Bueno, y ahora ya hemos conseguido un ascenso, que son 10 meses de trabajo y que bueno, que no tiene ni respuesta ni lo que vamos a disfrutar. Mira, tuvimos una espina clavada el año pasado, y la mort en treta. Y aquí teníamos que ya lo dejamos, y lo volíamos dejar sortir por la puerta grossa. Y este, bé, es increíble. No te paraules d'això. Quan mort demanen, perquè encara jugaven en aquesta edat, pues això és l'explicació. Vale, amunt d'esportes. Ah, bueno, pues lluitar, com veiem, mirar que era 0-0, no, pues res, sortit de... aguantar resultats, hem anat a guanyar tots en 90 minuts i bueno, sortim victoriosos, contentíssim perquè ja l'any passat ja molt de vida, ja molt de futbol. Vale. On t'has millor jugadors de l'equip? Bueno, pues jo crec que pues jo, entre en Josete, en Rigo i en Gaspar, pues, han donat un equilibri tota aquesta temporada que són dos jugadors espectaculars físicament i estan defensant, t'ataquen i pues jo, per ells tres, ells tres. Veníem aquí, sabíem que havíem de marcar, mirat que la primera part no m'ho marcàssim, després, hombre, havien de tirar en va, faltava millor, m'ho han posat en tres. Han fet un gol que no sé si és o no és fora jo, perquè era de falta. Però jo crec que no ho veig perquè ve de darrere el nostre jugador. Després, el millor, les imatges ho veuran. I res, i després entraren en tancut els dues més i la pilota no ha volgut entrar. Però jo vull donar-te una bona a les poltes. Sí, perquè és un equip que sempre que hem vengut aquí, ells han vengut allà, m'ho han tractat bé, m'ho coneixen gaire tots els jugadors i dono el disseny hora bona. Sí, no, jo vull donar ser gràcies a tota la posició que hi ha aquí darrere. El secament se'l mereix i a tots els jugadors. Són 10 jugadors a 11 de campionat. Tots els que venen de fora no cobren ni un punyetero duro, doncs i tot ser gràcies a ells també. I a menys si l'any que ve podem fer un equip igual com aquell i espero que les coses vagin igual de bé. Ja me conformaria.